Avui hem vingut fins a la plaça Comte del Montseny per saber per què els salonins i les salonines donen suport a la CUP Procés Constituent. Anem-ho a veure. Bé, per què dones suport a la CUP Procés Constituent? Doncs perquè em sento identificada amb aquesta nova forma de fer política, perquè sobretot, per exemple, duen a terme valors molt importants com la coherència, l'ètica i la claredat, la transparència, que avui en dia no trobo que estigui representat amb cap altra força política. Perquè és l'única via política que condiciona l'alliberament nacional amb una transformació social. Volem un país nou en tots els sentits. Doncs perquè defensen l'escola pública, equitativa, de qualitat, evitant diferents categories d'alumnes i d'estudiants en primera, segona.